Enfrontant la impossibilitat de generar espais en la població i més especialment el jovent s'autoorganitzi i desenvolupi els seus propis projectes. Enfront d'un model que fa el joc a l'especulació immobiliària i a l'enriquiment privat. I enfront d'un ajuntament que afavoreix aquesta tendència global pròpia del sistema capitalista, un grup de joves de Sant Cugat ens hem unit amb el propòsit d'impulsar la creació del casal de joves La Xesca. Un espai que volem recuperar del desús i l'especulació immobiliària amb la intenció de posar-lo a l'abast dels veïns i veïnes i de la ciutat, però sobretot del jovent santcugatenc. Busquem omplir-lo de vida i que serveixi per desenvolupar activitats i projectes que actualment no tenen lloc on fer-se lliurement. Que sigui un espai arrelat i compromès amb el barri, que la gent se'l faci seu. Un espai autogestionat pel mateix jovent, lliure de les restriccions adultes, institucionals, de partits polítics i d'altres iniciatives privades. Fer-nos nostre espai significa poder decidir com el volem i què volem que s'hi faci. Per aconseguir-ho serà necessari reformar, adequar i decorar l'espai. És per això que hi serem treballant diàriament des de les 2 del matí les pròximes setmanes. A més, cada tarda tindrem organitzades diverses activitats per tal de fer més amenes les jornades de feina. Amb tot, animem a totes les persones i col·lectius del poble a venir a conèixer i participar en la construcció d'aquest nou casal juvenil.